Soc Joan Baldoví i em presento per la coalició Compromís Equo. Vull ser diputat perquè sé que puc ajudar a transformar la realitat que m'envolta, perquè no em resigne. Volem una nova manera de fer política, on les persones són la prioritat. Per això treballarem per una llei on es contemple que la dació en pagament de la vivenda suposa l'alliberament del deute hipotecari amb el banc. Exigim que paguen davant dels tribunals aquells que s'han aprofitat dels seus càrrecs, aquells que s'han posat diners de totes i tots en les seues butxaques. Reclamem la reforma de la llei electoral, el referèndum valdoví, per a que totes les veus estiguin al Parlament, per a que el vot de cada persona valga el mateix. Hem d'ajudar els qui més ho necessiten. Per això, prioritzarem el treball. Mantindrem les pensions, aplicarem la llei de la dependència i farem una reivindicació permanent d'una educació i una sanitat públiques, gratuïtes i universals. Viure en pau amb el planeta i el territori. La terra i l'aigua no són nostres. Per això, els hem de tractar amb respecte i llegar-los a les noves generacions. Estos són els meus compromisos, perquè jo sóc com tu.